Em dic Miquel Fuster, vaig estar 15 anys al carrer, dels 46 fins als 61. Vaig estar un any al pis cremat fins que es va produir el desahuci, arrel d'un incendi que va haver-hi, i llavors em vaig alcoholitzar. Jo soc dibuixant de còmic i pintor. La feina, quan van començar els videojocs, va anar de baixada, i jo amb l'alcoholisme que portava no vaig poder fer front al lloguer d'un pis nou, i llavors em vaig veure abocat sense remei, per nassos, a viure al carrer. No acceptava que m'havia quedat sense casa. Vaig recórrer a alguns amics, alguna pensió, pisos compartits, fins que em vaig quedar sense mitjans. Al principi costa molt fer-se la idea, no t'ho creus, que t'hagi pogut passar a tu, però després et resignes, quin remei, o sigui, del carrer només pots anar a parar a la presó, o sigui, a l'hospital o al cementiri, i venent quadros a preus ridículs, o sigui, el primer que passava, o sigui, el peron que es diu, doncs així vaig aguantant, i quan no tenia més remei, doncs passant el gotet, amb una paraula, estar al carrer, o sigui, estàs constantment en un estat de desesperació. Estàs desesperat, perquè no veus sortida. Una cosa que la gent pensa que el carrer és una excepció. No, al carrer, o sigui, jo soc dibuixant, però al carrer he trobat de tot. Gent que treballaven en bancs, o sigui, oficinistes, actors, o sigui, boxejadors, que pel que fos, o sigui, s'han arruïnat o s'han buscat la pròpia ruïna i estan allà. Jo puc dir, sin ànim de res ni d'això, o sigui que res em va salvar la vida. És el més senzill que trobo i el més autèntic i el més veritat. És una campanya per salvar vides, perquè del carrer, o sigui, és molt difícil sortir. És difícil sortir amb ajuda, sense ajuda és impossible. O sigui, que qualsevol ajuda és benvinguda per poder treure persones del carrer. Aquest simple got pot aconseguir que no hi hagi ningú dormint al carrer a la ciutat de Barcelona. Si tots ens impliquem, podem aconseguir-ho.